parte tuya y poder enterarme de algo más de ti, de ese brillo en tus ojos. Perquè jo les vull de veritat. Bueno, estem a portes de les festes de Sant Jaume, unes festes importants, ja que coincideixen amb la finalització de cicle de responsabilitat de legislatura. Entenem que les persones que representam aquesta corporació han fet el màxim que han pogut fins a dia d'avui i ho farem fins al darrer dia d'aquesta legislatura per al benestar i de tots els nostres veïns. Han fet moltes petites i grans coses, gràcies també moltes d'elles en aquesta implicació i col·laboració dels veïns i veïnes del poble. Les coses més destacades són òbvies, aquesta recuperació del que són els béns etnològics, aquests molins que ens marcaran un antes i un després de les entrades al castell. Allà on com a Valde se sent orgullós d'aquesta implicació i aquesta realitat que en aquests 4 anys deixarem en el legat de tota una història del nostre municipi. Són uns dies en els que tothom comparteix en les amistats, en la família, dies d'alegria, dies de sentiments i en els quals hem intentat esforçar-nos en el màxim per intentar donar cobertura amb el programa de festes a totes les màximes activitats perquè tothom trobi al manco 2 o 3 activitats que se senti identificat al 100%. Són unes festes que per nosaltres destinam molt d'esforç perquè tothom s'ho passi força bé. Vull desitjar en nom de la Corporació Municipal de l'Ajuntament del Castell un gloriós Sant Jaume 2014 per tots vostès. Quiero ser parte tuya y poder enterarme de algo más de ti, de ese brillo en tus ojos. Perquè jo les vull de veritat.